personals, tant el senyor Vinzo com la senyora Guillem, que en el dia d'avui no ens podran acompanyar. A l'ordre del dia no tenim cap paraula que hagi entrat per instància, per tant, hauríem simplement de preguntar si algú de les persones que ens acompanyen, a les quals aprofitem per saludar, ja siguin aquí o a través dels mitjans digitals de la nostra ciutat, si tenen alguna qüestió o pregunta a fer. Doncs si no hi ha ningú que tingui... Doncs si és tan amable d'apropar-se al micro... Pot ser, si no li fa res, apropar-se al micro i presentar-se també perquè sàpiguem una mica... Hola, bona tarda. Soc persona vinculada amb l'ANC. Bona tarda, senyor alcalde, regidores i regidors. Independentment de que siguem o no partidaris de la independència, penso que tothom hauria de demanar la llibertat dels presos polítics, escollits pel poble, sorgit d'unes eleccions democràtiques. La majoria de pobles de Catalunya vesteixen de groc en senyal de solidaritat i reclamant justícia per les dones i homes de pau que han estat empresonats injustament. Senyor alcalde, segons l'acte del novembre del 2017, diu textualment: l'Ajuntament de Mataró penjarà de forma permanent a la seva balconada una pancarta que exigeixi la llibertat dels presos polítics. Podria dir-nos l'incompliment d'aquest compromís? La meva voluntat, perdoni que no recordo el nom quan s'ha presentat per poder-me adreçar personalment. Ah, Isabel. Anna Isabel, doncs la meva voluntat, ho he dit des del començament, ha estat sempre mantenir neutral la façana de l'Ajuntament i així això és el que faré. Doncs les votacions del ple? Li he contestat, vostè m'ha fet una pregunta, jo l'he contestat i crec que amb això és que exaurim... Tinc una altra pregunta. En el ple municipal ordinari... Em sap greu, però el reglament que van aprovar els regidors que tinc al davant és una pregunta per persona. Bueno, n'hi ha tres a dintre del mateix context. Sí? Algú més vol adreçar-se? Les puc llegir, no? Podria, en el ple municipal... Doncs, Anna Isabel... Ah. Anna Isabel, si ha de seguir, el que li prego és que faci totes les preguntes de cop i així no tindrem el malentès del començament. En el ple municipal ordinari del gener del 2018 va acordar col·locar el llaç groc al balcó. Com pot veure, aquests acords no s'han complert. Quines raons de pes són per l'incompliment d'aquestes sessions municipals? Llavors, també ens agradaria saber quin és el motiu pel qual en un moment determinat varen vestir la ciutat de groc amb flors i en altres moments amb llaços. I aquest material és retirat per les brigades de neteja. Ens podria explicar, si us plau, les seves raons? La raó és el començament, com li he dit a la mateixa pregunta, que la meva intenció i voluntat és mantenir neutral la façana de l'Ajuntament de la nostra ciutat perquè tots els ciutadans d'aquesta ciutat s'hi puguin sentir reflectits i representats en la mateixa. Cap altra paraula? Si és tan amable d'apropar-se al micro. Jo voldria dir que cada dimecres els avis i les àvies ens reunim a baix en l'Ajuntament per demanar l'alliberament dels presos polítics. Li han fet un manifest cada setmana, i vostè mai ni ha vingut ni ens ha dit res. O sigui que si fa per tots els ciutadans, a nosaltres ens ignora completament. Només demanem l'alliberament dels presos polítics, res més. Això li volia fer aquesta pregunta, com és que ni una resposta ni res de res. Fa 22 setmanes que estem vinguent cada setmana a baix a demanar això. En aquesta qüestió, que també imaginava que em plantejaria, els haig de dir que lamento el malentès, perquè les instàncies, almenys com jo les vaig interpretar, quan les vaig llegir, diuen que comuniqués al govern, i això és el que vaig fer, i no entenia que necessitessin d'una resposta immediata. Home, el motiu en respecte als fets que es posen, també lamentar el malentès que algú ha dit que no ens hem saludat, quan crec que sempre que hem coincidit a la porta de l'Ajuntament,
com faig amb tothom, he dit bon dia, he saludat fins i tot amb alguns, aquesta mateixa conversa que estem tenint aquí, l'hem tingut també en persona, alguna de les persones que com vostè diuen, i de manera molt correcta, es troben cada dimecres davant de la porta de l'Ajuntament, i de fons hi ha la mateixa resposta que li he donat a la senyora Ana Isabel de mantenir neutra perquè tothom s'hi senti representat de façana de l'Ajuntament. Bueno, doncs jo no em sento representada amb mi. Pel que fa. Moltes gràcies. Hi ha cap altra intervenció? Bona tarda, senyor alcalde i tots els regidors, regidores i gent present en aquesta sala. La meva intervenció, disculpin, però va cap a una altra línia totalment d'un altre tema completament diferent. Jo volia exposar que, per posar un exemple molt recent, el dimarts, aquest dimarts passat, dia 8, l'aire de Mataró era absolutament irrespirable, sobretot des de la zona a partir de la plaça de Cuba cap enllà, Pla d'en Boet, i tota aquella zona més propera a la banda de Vilassar, no només hi havia polsim a l'ambient, sinó que sorties de casa i gairebé vomitaves de la pudor terrible que feia l'aire. L'aire de Mataró està molt contaminat, ho està ara, en dies puntuals ho està molt, exageradament, i normalment també ho està bastant. Aleshores, jo volia preguntar que què es fa des de l'Ajuntament per millorar això, com es controla, què passa amb la Procter i amb la incineradora, perquè segons d'on bufa el vent, òbviament, els fums que desprenen doncs van cap a un cantó o van cap a un altre, però jo i molts ciutadans d'aquesta ciutat considerem que l'índex de salubritat de l'aire de Mataró no és el que hauria de ser i que s'hauria de treballar molt perquè aquest tema millorés per la salut de tots plegats, especialment de la gent que viu en aquella banda de la ciutat, que molts cops s'han de quedar tancats a casa perquè sortir al carrer és gairebé vomitar. I no ho dic simbòlicament, sinó que ho dic realment, a mi m'ha passat. Aleshores, voldria saber com està aquest tema i què s'hi fa al respecte. Gràcies. Perdoni, però no he pogut sentir el seu nom també igual que abans per poder-me adreçar... Rosa Roca. Rosa Roca. Després, si no li sap greu, com a formular la seva pregunta aquí, no tenim les seves dades de contacte, després a algun dels auxiliars de la Sara els hi demanarem perquè puguem completar la informació en resposta o fer-li amb més detall perquè pugui conèixer. No obstant, permetim que avanci que la incineradora, com vostè s'ha referit, o la placa de revalorització de residus ubicada al polígon de les Hortes. Sí. És un organisme format per diferents municipis. És veritat que l'alcalde de Mataró n'és el president, per això sé que s'han pres mesures per augmentar el control de les emissions, que estan treballant en buscar la manera de que minimitzar l'efecte, però que també per la seva tranquil·litat la planta regularment fa estudis sobre les seves emissions i segueix, òbviament, té les llicències oportunes i fa els estudis per comprovar que els seus efectes sobre la població no existeixen. Òbviament, com vostè diu, sempre hi ha marge de millora i estem treballant. Des de l'àmbit municipal em consta que el senyor Vadell, que com és el regidor del qual depèn la competència de medi ambient, també està treballant en un pla per millorar la sostenibilitat de la nostra ciutat, fet que contribuiria a la qualitat de l'aire i que a part d'això, recordar que al costat de l'encinadora hi ha la depuradora, que moltes vegades la Font d'Olors no és la planta de tractament de residus, sinó la depuradora, que depèn del Consell Comarcal. I per als últims detalls, abans de tot això, explicar-li amb més detall per escrit a les dades que vostè ens faci arribar, el senyor Jerez també vol afegir alguna cosa. Sí, només perquè, com no estava preparat per respondre a aquesta pregunta, però tenim dades de la setmana passada o de l'altra de l'agència corresponent del Medi Ambient de la Generalitat, fa una sèrie d'informes de diferents ciutats que tenim estacions controladores de la contaminació atmosfèrica. En el cas de Mataró, i és un tema que fins i tot els regidors i regidores que estan aquí encara no han rebut aquesta informació perquè és molt recent i no hem tingut l'ocasió de passar-la per una comissió informativa municipal, cap dels dies de l'any passat, cap Mataró va superar els índexs previstos. Així com qualsevol ciutat
del llistat de ciutats tant de l'àrea metropolitana com de la resta de ciutats fora de l'àrea metropolitana que tenen estacions controladores de contaminació, totes algun dia han superat en algun moment els índexs. Mataró, cap dels dies. Ja li passaré. Una altra cosa són els olors, perquè els olors i les condicions meteorològiques que fan la sensació de... Però, en general, Mataró té uns índexs molt millors que la resta de ciutats de l'àrea metropolitana i de moltes de fora de l'àrea metropolitana, però el tema sí que és els olors. I ja mirarem de publicitar aquesta informació de la Generalitat aviat i, si li agafen les dades, fer-li passar perquè són públiques. Moltes gràcies, però... Fa un parell de dies, o ahir o avui, no recordo exactament, l'olor de sabó, també com si tothom tingués la roba estesa amb olor de sabó, se sent molts dies, o l'olor de sabó, o l'una o l'altra, o la de més enllà, llavors entenc que potser segons una sèrie d'estàndards això sigui així, però potser segons uns altres criteris, doncs potser no és del tot el que hauria de ser, i per això he volgut demanar-ho, perquè els que vivim cap a aquella zona d'allà, doncs realment estem molt més afectats, tot i que a vegades arriba a tota la ciutat. No crec que sigui jo sola només a notar-ho, però moltes gràcies per la seva resposta. A veure si aquest tema realment pot anar millorant cada vegada més. Gràcies. Agraïm la seva inquietud i, com li hem dit, li enviarem tota la informació per escrit. Hi ha alguna persona més que vulgui intervenir? Doncs... Donem per acabada aquesta audiència pública. Ens tornarem a trobar a les 7 per l'inici del ple. S'aixeca la sessió.